Joan Laporta ha encapçalat la presentació de Solidaritat Catalana per la Independència a Figueres, despertant una gran expectació. L'acte s'ha celebrat al Teatre Municipal al Jardí davant d'unes 500 persones que han omplert la platea per escoltar els impulsors del partit. L'actor Joel Joan s'ha encarregat d'introduir els parlaments. No sé, jo llenço una proposta, Jan. I si cadascú té el seu partit? Dic jo, eh? Però feu una llista unitària, cadascú amb la seva disciplina de partit i amb la seva ideologia, però una llista unitària perquè cap dels vots independentistes de les properes eleccions a la tardor en el nostre país no vagi a la paperera. Jo em sembla que no ens podem permetre el luxe de cap divisió. Per tant, estem davant d'una situació de necessitat de canvi. Estem davant d'una situació en què s'han de canviar els plantejaments polítics que fins ara han imperat i estem davant de la necessitat de crear una nova força política que reculli tot això amb un discurs modern, creïble, mediàtic i engrescador. I això només ho pot fer Solidaritat Catalana. N'estem fins al capdamunt. I per tant, és hora de que fem números, mirem quants vots va treure el Sí Figueres, ens mobilitzem, treballem, contentem amb els veïns, contentem amb els parents, amb els companys de treball, fem boca a orella, fem tot allò possible perquè aconseguim aquesta enorme mobilització. Perquè la nit electoral, què és el que la gent estarà esperant? Quina és la notícia que el món estarà observant? Com Artur Mas guanya per pactar el concert econòmic? O què treuen els independentistes que es presenten de nou en unes eleccions després de tot un moviment popular, de tot un moviment nacional de fa un any i aconsegueixen penetrar com un tsunami al Parlament de Catalunya? Això és el que el món està esperant i no podem fallar com a nació. No podem fallar com a nació. Qui vulgui votar independència tindrà dues opcions. I que s'estime més solidaritat, que voti solidaritat. I que s'estime més reagrupament, que voti reagrupament. Perquè no som rivals. No som rivals. Són complementaris. Els catalans tenim el dret a ser feliços, tenim el dret a la felicitat, allò que tan, de forma tan bonica diu la Declaració de la Independència americana. No? Tenim aquest dret, tenim el dret a aspirar a ser lliures i amb això és amb el que doncs, ens sentim motivats. I només depèn de nosaltres. Com deia l'Oriol, totes les fórmules, totes les estructures polítiques que vinguin de la banda de l'Estat espanyol, doncs mai ens donaran la plenitud. La plenitud l'obtindrem nosaltres mateixos. Si les persones que es van manifestar el propassat 10 de juliol fan el pas amb la línia del que van fer en la manifestació. Jo també, Toni, no vaig sentir cap crit en contra del Tribunal Constitucional, en contra de la sentència, a favor del concert econòmic. Allà es cridava independència. Independència de Catalunya. Allò que diuen, que a mi m'agrada tant, que és independència. Això és el que es cridava a la manifestació. Per tant, gràcies. Independència. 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 Tots els assistents han cantat els segadors per cloure aquesta presentació que s'anirà repetint a totes les comarques catalanes en aquestes setmanes prèvies a l'inici de la campanya electoral.